No és necessari utilitzar la mascareta quan estiguis a la platja o prenguis el sol, però sí mantenir la distància de seguretat de 2 metres. Per vigilar que es compleixi, l'Ajuntament de Deltebre ha presentat un nou escamot de la policia local que reforçarà la vigilància durant l'estiu al nucli turístic de Riumar. Els agents que controlaran, sobretot, enguany el compliment de les mesures de seguretat davant la Covid-19. De les 8 del matí fins a les 8 de la tarda, d'agents a la platja per a cobrir les platges i per a cobrir els locals de serveis de Riumar, exclusivament que donin un servei a Riumar per a que les platges puguin estar cobertes, se complisca el pla d'usos i d'alguna manera que es puguin complir les distàncies de seguretat i que la gent compleixi, els ciutadans i els turistes compleixin el protocol. El nou escamot policial, destinat íntegrament al nucli turístic de Riumar, està format per 5 agents i a les tasques habituals de vigilància s'hi afegeix enguany el control de les mesures de seguretat per evitar la propagació de la pandèmia de la Covid-19. És una privilegiada i l'Ajuntament de Deltebre, per la part de la regidoria que em toca, intentarem de totes maneres que siguis que siguin així, que la gent de Deltebre pugui conviure en la seguretat que ho hem estat fent fins ara i que els sectors econòmics se puguin reactivar en un turisme que està venint a les Terres de l'Ebre com una zona segura. Per a una major accessibilitat a les platges i per apropar els cossos de seguretat a la ciutadania, la patrulla es desplaçarà amb bicicleta. A més, la policia desplaçarà un agent al Consell de Riumar per tal de facilitar la tramitació de denúncies i queixes per part dels visitants de Riumar.